a rich man's world. I have turned the soul of this beautiful land, but that beauty a rich man's world. Últim episodi de la temporada i per concloure-la rebem a una professora que també està acabant la seva temporada com a docent. No l'estem fent fora, sinó que va poder gaudir de la seva jubilació. Si en els últims anys heu estudiat japonès a l'EOI, segurament l'heu conegut. Amb la Lourdes anem a parlar de l'evolució de l'escola i de com ha canviat l'interès per la llengua japonesa. Però com ella també és traductora, parlarem del Miyazaki, que ha traduït, i de les seves obres favorites. Soc Nico Bertrand, comencem. Drassanòpolis, un podcast de l'EOI Barcelona Drassanes. Episodi 14. Evolució amb la Lourdes. Hola Lourdes. Hola, què tal? Konnichiwa, no? Konnichiwa. Konnichiwa. Vale, sí. Ja està. Els meus coneixements de japonès s'acaben aquí. Bé, últimament la gent, a vegades els alumnes abans venien que no tenien ni idea i ara ja tenen un bagatge. Ja tenen algunes cosetes, no? Moltíssim, ha canviat moltíssim en aquest sentit perquè ara ja venen que saben, no sé, i l'entonació. En sèrio? Sí, des de petits que ja veuen molt d'anime i tal, Ai. i aleshores, doncs que... Tenen ja l'orella una mica feta, sí? I de paraules, també, paraules així, que les pronuncien malament, les fan tot molt curt, els vocals, però que sí que ja tenen venen amb un petit bagatge. Mira, pues és que ja comences amb les preguntes que et volia fer, que és perfecta. O sigui, Lourdes, que tu ja portes uns quants anys aquí a l'escola, diguem-ne, 33, i ja el teu últim curs, o sigui que ja, òbviament, ja tens una visió... Que fa molta pena. Clar. I llavors, pues, justament, si parlem del japonès aquí a l'escola, ha canviat molt l'interès que ha tingut aquesta llengua? Perquè aquí dius, per exemple, que ja saben més coses que els alumnes d'abans, pot ser, no? La tipologia dels alumnes ha canviat moltíssim. Sí. Però diríem que realment l'acceptació ja, quan vaig entrar l'any 93, crec que devia ser, ja va començar molt aviat, ja el Japó ja sonava molt, com es parlava ja dels anys 80, 90, el miracle japonès, econòmic japonès i tal, Sí. ja despertava bastant interès. Llavors, sobretot en gent de carreres tècniques, així, teníem molta gent d'enginyeria, moltíssima gent, que seguim tenint realment, aquests es mantenen encara, no? Ha canviat, i ara la tipologia és molt més variada, ara ve gent de totes les edats, o sigui, abans era més aviat gent jove, estudiants universitaris, normalment tècniques o d'aquest tipus, i ara estudiants universitaris de moltes carreres diferents i gent fins a jubilats, o sigui, ve gent de totes les edats i de tota tipologia de gent. Per horaris, normalment hi ha una mica de distribució diferent de públic, per dir d'alguna manera, però és molt més variada la gent. I en quant a l'actitud enfront de la llengua, també és molt diferent. Abans hi havia molt de respecte, massa i tot. O sigui, una llengua... Abans vols dir, no? Abans moltíssim. Una llengua impenetrable d'un país impenetrable que volien viatjar alguna vegada si podien, i tu com ho has fet, i tu què és tal, i aquí... I ara potser tothom ja ve moltes vegades a primer, que ja ha estat al Japó, que ha vist Japó des de molt petit, a través dels manga llegint, o d'anime, o de pel·lícules... O ja han fet una mica de Duolingo o coses així, clar. De Duolingo. Eso. Moltíssima gent en Duolingo, que realment quantitat. I aleshores jo recordo primer, quan sortia la típica cosa de cuina, no? Vas al restaurant que demanes sushi, quasi bé potser ho sabien, però parlaves una mica més sashimi, i a la gent ja ni sabia res. I ara cuinen, però bé, que dic que els demania receptes, perquè jo cuino malament a tots els idiomes i ells que realment, vull dir, porten a vegades coses que han fet i tot. Que guai. Sí, no, canvia moltíssim, o sigui, la gent coneix molt més el país, moltíssim més. Però això és fort perquè jo recordo, a vegades sí, un joc que es pot fer, mira, per les persones que ens escolten és un joc interessant, al sortir de classe, a baix de l'escola a vegades és veure sortir la gent i intentar com adivinar quina llengua està estudiant cada persona. Perquè a vegades hi ha alguns que sí que es marcau, no sé, o sigui, jo per exemple a francès hi ha uns anys, com tu te'n parles de persones amb carreres tècniques, teníem molt personal sanitari perquè hi ha molta gent que immigrava allà. I llavors que encara tenim però no tant, però a vegades sí que hi ha llengües i podies pensar que de japonès també hi ha com un arquetip, però no, hi ha molta més diversitat últimament. Sí, però l'actitud potser dic perquè he sentit d'altres professors, quan encara continua ara, que si Sí. veuen en un banc gent mira el llibre de text, així corrents, estàs a entrar a classe, però sap de japonès. Imagino que poden ser també de xinès o d'altres.
aquest diguem, respecte, aquesta actitud i que costa i tal, potser que s'ha mantingut una miqueta, però abans era potser massa i tot. Vull dir, en aquest sentit, ajudava. Jo crec que anava molt bé que doncs, jo i altres professors del departament, que no siguem nadives, que també deia, bé, a veure, que es pot fer alguna cosa, no? Que vull dir, és una llengua que és impossible d'arribar enlloc, no? Vull dir, a veure, ja no parlo d'igual que, o simplement perquè és una llengua que pots arribar a parlar, que pots arribar a anar allà, tenir la vida normal, o sigui, d'estudiar allà, el que sigui, no? O sea, també és la forma d'ensenyar-la, pot ser que ha canviat, i de fer-la com més accessible al públic. També el Departament d'Adives també tenen una actitud totalment, que evidentment, obertíssima en aquest sentit, que també és veritat que passa això, que potser abans també hi havia també de part del professorat, i això són estrangers i potser no costa una mica més, no? No, al departament nostre mai hi ha hagut aquesta actitud en absolut, això també és veritat. Però crec que també això pot ser en les altres llengües ha passat. La diferència del professorat com va canviant. Sí. A més del japonès, al nivell d'escola en general, quins són els canvis més grans que has vist? Aquest seria un, per exemple? El canvi d'actitud del professorat respecte al que ensenya i als alumnes? Bé, el canvi de professorat, jo al meu departament sempre l'he vist obert, o sigui, no sé, tant de part de tothom, però parlo per mi com a alumne, no aquí precisament, que sí que potser hi havia alguna, no sé, els estrangers que els hi costa molt i aquesta cosa. Al departament no hi havia, en absolut mai hi ha hagut aquesta coseta, però bueno, quan dius de l'escola, que m'estic anant cap al professor de treball, la part de l'escola hi ha hagut molt canvi en general amb tot, però moltíssim, però bé, és que sota la prehistòria, pre-internet, o sigui, a veure, l'internet jo crec que ha marcat moltíssim la relació en general. O sigui, els recursos en general, no? És el que més ha fet. A l'aula i a la relació entre el professorat de l'escola i direcció, per exemple. Direcció moltíssim. Jo no vaig viure encara el que deien que abans que les matrícules, que de mà i tal, que hi havia, que anava a ajudar el del bar, el Ramon del bar, que anava a ajudar a fer la matrícula. I no vaig viure tant, però sí que en cap d'estudis o direcció que hi havia. Clar, tot es portava, era manual, no? Havies de fer els horaris, portar-los allà, discutir-los allà. Ara amb internet és tot completament diferent. La relació, ja dic, entre direcció i l'escola. I el que és a la classe, abans funcionava molt diferent. Tu has vist les transparències? Sí, a veure, jo quan estudiava a la universitat sí que hi havia professors, òbviament, que l'utilitzaven abans de jo ser profe, vull dir, però no l'he viscut com a professional, diguem. Jo a les oposicions recordo que, clar, a la tancada que es deia llavors, que era a l'exposició de defensar la unitat didàctica i donar una classe, no sabies quin tema et tocaria i anar així, però sense exigència. Amb totes les transparències fetes. Carretó i tot. Era horrible. I amb les transparències, jo que soc molt desendreçada, per mi internet ha sigut, el busca és el que més utilitzo. I ja està. És fantàstic. Abans era la transparència, quan l'he posada a arxivar, era horrible. I casset. Jo quan vaig censar eren els CDs encara. Sí. Clar. Sí, però... Vull dir, fet servir cassets. Sí, no. Amb allò en plan el loro, no sé què, era la classe. Bueno, encara si busquem una mica per l'escola tenim un munt de, VHS i televisions i tot això als departaments, o sigui que relíquies tenim. Jo tinc alguna relíquia que m'agradaria encara utilitzar-la. Ah, sí? En plan allò, jo que sé, vintage, a veure què tal, que diuen els alumnes i evidentment que ja no està, que no es pot. Potser es podria, d'alguna manera, tècnicament, arreglar però en fi, no. I creus que encara hi ha com idees prefetes sobre les escoles que jo sé que a vegades parlant amb gent que no són alumnes i diuen, ja vull entrar, jo què sé, anglès o tal, però és molt difícil com obtenir una plaça o hi ha moltes idees encara, no?, respecte a l'escola que existeixen o que pot ser venent d'una altra època, no sé. De japonès hi ha el mite de que costa moltíssim entrar primer i de que gent que ho ha aconseguit el tercer any, cosa d'aquest tipus, cosa que, de fet, ja dic, des dels anys 90 hem tingut molta gent, sempre. No hem baixat ni la pandèmia, que va ser molt poqueta, sempre ens hem mantingut bastant, ara estem per uns 400 i pico alumnes, 30, 40, més o menys així, crec, i potser hem crescut una miqueta últimament, però realment sempre ens hem mogut als 300 alts. Des que jo sóc aquí ja fa molts anys, vull dir, bastant constant.
I sí que hi ha el mite aquest de que a l'escola que costa entrar-hi. El japonès ho he sentit moltíssim, i l'anglès, evidentment, doncs, que sí, també. I de japonès ja ha deixat de ser així a primer. Jo crec que entra quasi bé tothom, ara primer. Sí, no? Sí, ara sí. Però són 6 grups que tenim oberts, o sigui, és molta gent. I sí que hi ha la idea de que a l'escola costa entrar, això sí que és veritat. Suposo que en general, en molts idiomes, En general. en general sí que... Sí, sí, sí. M'he molt plantejat de cara a l'any que ve o sí. Que això que dèiem abans de començar, com totes les persones que treballen aquí que jubilen, ja s'apunten en idioma. Sempre, sempre. Sí. Sí, sí. Doncs està pensant, doncs potser al matí millor perquè costa molt entrar-hi. A francès es pot entrar, si és el que vols fer és francès, sí, sé que ja... Sí. Bueno, però a més de profe, també ets traductora. Sí. Llavors, has traduït autors bastant coneguts, vull dir, de Japó, perquè entre alguns, que ha apuntat algun, que el Murakami, Yoshimoto Banana, Moriogai, Nosaka Akiyuki, alguns i altres. Com has començat? Has sigut profe primer i després traductora o...? Doncs mira, va començar justament els mateixos anys, perquè el primer any que estava donant classe aquí va trucar Tusquets per telèfon, demanant, volia traduir justament de Badano Yoshimoto, que has dit, Kitchen, i llavors buscaven el traductor. Van trucar a l'Escola Oficial d'Idiomes, a veure si el professor de japonès, llavors érem 2, crec, no, érem 3. Llavors hi havia la Keiko i Junichio. Si hi havia algú que pogués traduir doncs, el llibre. Va ser llavors que vaig començar. Sí, el primer llibre està publicat a l'any 93, 94, por ahí. I des de llavors n'he fet de 20 a 30 novel·les publicades. Sí, molta. El problema és que, clar, ja saps, ets professor, que donant classe a temps complet és alt complicat. Això. Per exemple, he fet novel·la japonesa que han deixat en temps, 6 vas a l'any, una cosa d'aquest tipus, no? I aleshores vacances, coses així, aprofitant una mica, caps de setmana. I amb Murakami vaig haver de deixar-ho, perquè Murakami, clar, vaig començar que no el coneixia ningú. Evidentment, sí que gaire era conegut. Havia publicat una novel·la anagrama als anys 80, però que tampoc no havia vengut gaire. Bueno, no sé si havia vengut o no, no tinc ni idea, però vull dir que no era molt conegut. I llavors Murakami vaig fer els primers, però primers fins n'he fet com a 8 o 10, crec. Vaja. Però va arribar un moment que ja era bestseller i que volien la traducció molt ràpid, cosa que és normal, a més. Va que sortís en català, en anglès, bueno, simultàniament en català o en anglès o així, no? I aleshores vaig haver de triar i és l'espireta que tinc clavada perquè, en fi, que durà, m'agrada moltíssim Murakami. Clar. I ja m'encantava el Tokyo Blues, ja l'havia llegit, abans de que em demanessin per traduir-lo, l'havia llegit. És una obra que m'encantava, l'havia proposat ja als anys 90 i van dir que no en aquell moment, a Tusquets, i quan, que doncs em va saber molt greu de deixar. A més, he parlat amb Murakami. Sí, no, perquè quan ha vingut aquí... Sí, va venir aquí, vam sopar i tal, i com era allò de senyor, me'l posa al costat. Ahir? Suposo que perquè venia molt mal humor, perquè venia de que l'empaitessin els periodistes a veure si l'aplacava una miqueta. I què tal conèixer el teu ídolo, així? A vegades no sé com seia, però va ser... Aquestes coses no funcionen mai. No? Perquè t'imagines, no sé, a veure, funcionen. A veure, funciona en el sentit que me l'imaginava d'una manera i doncs no era com l'imaginava. No? No era com l'imaginava. Me l'imaginava una persona més introvertida, com a molt tímida, molt, no sé, com... I per res? A veure, potser justament per això que la seva postura pública no ho era tant, no? Ok. O sigui, hi ha gent que... A veure, que era molt més obert, molt més simpàtic, molt més... No, en un sentit positiu, no hi ha cap... Tot no l'imaginava. I em va caure... Sí, molt bé, i la que em va caure superbé és la seva esposa. Era encantadora, intel·ligent. Al final parlàvem així, però ella estava a l'altre costat. I bé, doncs sí, molt bé. Que guai. Bé, i em va parlar justament acabava de publicar al Japó, o acabava d'escriure, no recordo. La primera, la de l'Ichikyu, la de 1984, que és la primera que no vaig poder fer. Vale. I justament va comentar, ui, quina feinada, perquè hi havia el noi també l'Albert, el traductor al català, també hi era allà. Ui, la que us espera ara, que és així de grosses, no? I nosaltres, tal i qual, no? I aleshores, doncs, aquesta no la vaig poder fer perquè els terminis que posava l'editor Eren impossibles. eren impossibles mantenint, i vaig estar plantejant fins i tot de deixar les classes o... Ah, vale. fer Era dilema total. Sí.
però no... I has llegit després les traduccions que s'han fetes després de les teves? Després de... En plan, a veure, jo ho hagués fet millor, no. No l'he mirat mai. No, No, perquè sé que això és molt mal assumpte. No, ja, millor no. A més, tal com soc jo, segur que m'haurien agradat més i tot. Soc hipercrítica i super... Però tu la pots llegir en original i ja està. Que... He llegit alguna... Sí que l'he llegit algun que ha tret després en japonès i llavors, ja quasi ensalivada, no? I quina pena i tal, no? I jo això i tal, i em veia, no? Pensant, perquè clar, a la que n'has traduït 10, crec que 10 en total. No tots per Tusquets, alguna cosa també per una altra editorial argentina que es deia, que no me'n recordo mai, com es deia? És igual. Una que era de llibres il·lustrats. Vale. Doncs el Zorro Rojo, això. I a les 10 en total, doncs si tens, clar, molts. Evidentment ja diries això, jo ho posaria així, això ho posaria així. Però llegir-les en altra llengua no ho he fet, suposo que està molt bé perquè... Segur. De Murakami, després de que el deixés, per dir alguna mateix, llibres nous, n'he fet algun d'antic, de vell, que no venia de 4 dies. Vale. Llavors no hi havia terminis tan apressurats. Terminis no eren tan així, tan estrictes. I què té algunes particularitats la traducció en japonès? Jo recordo l'any passat vam entrevistar a la Nina, professora de rus, que també és traductora, i que ens explicava algunes coses que tenen el rus que pot ser complicat de passar-lo al castellà o al català. Sí. Perquè jo sé que Murakami es diu sempre, no? Ja ho sabràs més tu, que té un estil quasi com anglès, no? A nivell de les frases i... O té un estil molt particular, pot ser. Molt particular i té un problema. Jo crec que costa molt traduir Murakami, moltíssim. Realment per traduir una frase llarga, clàssica, moltes subordinades, és molt més senzilla que no pas frase curta, molt... però moltíssim més. O sigui, realment he traduït llibres, no sé, de frase molt llarga, literària i tal, i és molt senzill, molt més senzill. Però precisament el que costa molt és una frase curta que no sembla la llista d'anar a comprar. O sigui, realment has de ser, perquè tingui gràcia, que flueixi bé, que tingui encant, per dir d'alguna manera, una frase curta costa moltíssim més. I això que diuen que és transparent i costa molt. Murakami, realment, la frase és molt curta, el vocabulari és molt senzill, el que diuen de l'estil transparent, i realment el que importa és que flueixi molt ràpid perquè et vagi envoltant, l'atmosfera aquesta que té, una mica màgica, una mica té, en aquest sentit. Aleshores, el secret de Murakami és que flueixi molt ràpid, o sigui, una frase curta, però que realment que sigui que hi hagi entrebats d'alguna manera. I una mica també que sigui una miqueta ben, que sigui suggestiva d'alguna manera, que doni que té una mica d'encant i tal, no? Però els altres autors o autores que has pogut traduir sí que són estils més diferents, no? Les més he traduït des de, que has parlat de l'Ogaimori i tal, de finals del 19, i el que et puc dir, per exemple, que Murakami és complicat per senzill que és, per senzill que és sí, moltíssim. Aquest és el problema que té. O sigui, que ha de ser molt fluid, que ha de ser molt transparent, i realment, i tenir una punteta d'encant d'alguna manera, de poesia, no? És el més complicat que has traduït? Jo crec que pel senzill que és... Sí, no? Sí, però jo crec que és amb tot, Jo crec que és una perruquera. Et diu si és més senzill el cabell curt o cabell llarg, un cabell molt... un estil arquitectònic barroc o un de clàssic... Sempre és més, com més senzilla, és més despullada d'artificis, més complicada és. I Murakami jo crec que per l'estil, no et dic que per llegir, perquè jo el poso a vegades a tercer B, alguna cosa... A tercer B, no. Això és terminologia antiga. A B1-2 el posava abans, ara no, però té un programa tan apretat que quasi costa una mica, però havia posat alguna coseta i l'entenien. Sí. El que passa, el que costa justament per el senzill que és, que tingui una mica de màgia o que tingui una mica d'encant la prosa. I tens de les 20-30 llibres que has traduït alguns com favorits? Sí. Quins? A veure. Aquest, per exemple, no? El Tokyo Blues, aquest és el... Ja m'agradava molt abans de que em demanés Tusquets traduir-lo. De fet, l'havia proposat traduir jo als anys 90. Vale. I m'havien dit, vaig llegir la traducció anglesa, americana, que cal dir que està que no és la que hi ha ara, que l'han tornat a fer, perquè aquella traducció jo entenc potser que no s'hi agradés gaire, i em van dir que no era la línia, que buscaven, i ho entenc ara, vull dir, ho entenc, que la que hi ha d'anglès està molt, molt, molt bé. Del Rabin està molt bé. I aleshores, bé, doncs aquest és un dels meus, ja el volia, m'encantava, i el havia llegit,
part de la vida, la mort i tal. I he llegit en èpoques doncs, que has tingut una pèrdua, i sí, quan has tingut una pèrdua que et sap molt... Sí, no? Llegeixes una cosa que parla de la pèrdua, de la mort i tal, i que no ho trobes que és fals o que no et xirria, doncs és que realment és un llibre que no em cansa... Bé, que m'agrada massa agradar. Aquest és el que m'agrada, d'aquests. De Murakami, i després que li tinc... Mira, que li tinc molt de... que m'agrada moltíssim, un dels últims, que és La casa de verano, del Matsuie Masashi, que aquest és... bé, que s'ha traduït ara fa poc per Asteroide, i és un llibre que va ser tan complicat de traduir, a part de que m'ha agradat molt la història, no és perquè sigui això, però com a traductora és que els reptes els tenia tots del japonès. I per què? Singular i plural, que no existeix en japonès dels substantius, Ah, i t'estava descrivint... Clar, normalment en japonès, sí, els substantius no tenen ni singular ni plural, els verbs no tenen persones, bé, moltes més coses d'aquest tipus, que vol dir que és una llengua que diuen, que ja ho diuen ells, Aimai Nakotoba, que és una llengua molt antigua, que és molt per context. vale. I aleshores, si no ho posen, és perquè o bé per context ja queda clar, o bé que perquè no té cap importància, o perquè el lector ja ho sap, perquè sap que aquella hora, si vas a una combini, hi haurà més un home que una dona, que hi haurà un dependent, coses d'aquest tipus. O que no té cap importància, si dius que has quedat amb Tomodachi, pot ser un amic, una amiga o 500, si no creuen que no té cap importància de que precisis, doncs no ho posen. O perquè tu ja se suposa que ho pots entendre, o perquè no té cap importància. Si vols, s'ha de precisar, es pot fer, per modificadors. Però moltes vegades no ho fan perquè no té cap importància. Si em digui que ha quedat amb mi, que no té cap... Ja, què més dona, no? Què més dona, no? I aleshores, doncs això, que aquest llibre parlava, està parlant de l'últim, no? De la Casa Vés. Sí. Estava parlant d'una biblioteca real d'Estocolm, d'arquitectura, que parlava del Guggenheim, de llocs concrets, i a vegades no precisava ni si hi havia una finestra, dues finestres, si hi havia una cadira, dues cadires. Sí, tota l'estona era totalment que per què dius que bé, que potser no tenia cap importància tampoc, si m'estàs descrivint una habitació... Tu havies de prendre algunes llibertats, no sé? Aquí hi havia una finestra quan hi havia dues, aquest llibre va ser terrible. En aquest sentit dius, escolta, és com per fer un màster sobre les dificultats de l'ambigua que és, que ho diuen ells, la llengua japonesa pel context, no? Aleshores, bé, aquest llibre, però va ser un repte però bonic. Un repte molt bonic, i estic molt, molt contenta del resultat. Molt contenta ho estic mai, però vull dir que vaig patir tant que dius que bé, però va ser de buscar i de buscar. I dius, gràcies que hi ha internet, perquè t'estava parlant de la biblioteca d'Estocolm, després del cementiri, i era important aquí, vull dir, era important, del Guggenheim de Nova York, o sigui que era... I justament... Són potser dos preferits que tinc. Clar, i justament parlant aquí d'internet, com sempre, ara es parla molt, sobretot en sectors com la traducció, de l'arribada de la intel·ligència artificial. Tu, aquí, per exemple, uns reptes com aquests, el singular plural, no sé si ho podria gestionar bé. Hi ha un por real del futur del sector, dels traductors i les traductores, amb l'arribada d'aquesta... He sentit a parlar de coneguts que tenen empreses o més o menys, que publiquen o que són traductors de manga i que ja venen traduïts del Japó molt o així. He sentit, tampoc parlo una mica del que he sentit i m'han dit, més que sense tenir gaire coneixement del sector, però de que sí que és la traducció automàtica o coses d'aquest tipus, ja que sí, amb novel·la jo crec que és impossible, abans quedaria sense feina d'una altra cosa. Sí, no? No, jo crec que de moment... Per altre tipus de traducció, o sigui, jo sé que hi ha... Els registres en japonès és complicat, és una llengua que totes ho són, perquè m'imagino que de francès també deu tenir quantitat de falsos amics, coses molt, molt, molt complicades. Jo crec que potser coses que més que en japonès en alguns aspectes concrets. Sí, clar. Seguríssim. Però dubto molt que, no sé, de moment, no sé. És veritat que crec que és més al nivell de... Un any hi ha hagut unes evolucions... Clar, però potser a nivell de traducció literària està més protegida fins ara. Jo sé que amics que són traductors de coses més tècniques i tal, ja estan tots fent el màster de secundària per passar-se a profe. Perquè, clar, ja veiem que ja no facturen tant i... Tècniques totalment. Això està clar. Tècniques totalment. M'agrada molt la medicina, m'agrada moltíssim,
I tant en català com en castellà com en japonès tampoc no tinc un gran coneixement tècnic, ni gran ni petit, gaire, no? Però m'interessa simplement. I aleshores a vegades que dius que passo i ja està, perquè em comencen a llegir de que sí coses que ni sé que són en català i ben en castellà, i realment els textos són bastant assequibles. Sí, en literatura estic seguríssima que no, encara queda ensaigs. No, a més allà el registre és molt explicat, vull dir que sé que això és una de les dificultats que té el japonès a la traducció, que si estàs parlant amb un alumne d'un curs superior, aquí no li posaries un vostè. Si parlo, jo què sé, jo soc un alumne de la universitat de primer i amb un membre d'activitats del club o de la universitat de tercer, no li parlaré mai amb de vostè. En japonès, a vegades, el grau el més jove de l'empresa, el més d'això, coses d'aquest tipus, hi ha un canvi de registre. És molt ric amb això. I aquestes coses, no sé, doncs costen una miqueta més. I que costa mantenir també, la traducció. Ja m'imagino. Oye, i pues mira, com sempre, per acabar, tenim la mateixa pregunta, que és si tens una paraula intraduïble o favorita en una de les llengües que coneixes, que ens voldries compartir? A veure... Bueno, segur que... A més, traductora, profe de japonès, segur que tens 7, però bueno. Exacte, perquè tinc 500. O un concepte que costa molt de passar a una altra llengua, o... No sé, a veure, Iwakan, és que n'hi ha moltíssimes. Iwakan, que és com una sensació, és que costa una mica d'incomoditat o inadequació d'alguna manera, o... Aquesta l'Iwakan, a més m'encanta, i el kanji m'agrada moltíssim tot. Aquesta és complicadeta, i n'hi ha moltes, és que n'hi ha... Perquè sobre un sentiment aquí que és... Un sentiment una mica de que alguna cosa que no... Que no encaixa. Això no encaixa. Que no encaixa alguna cosa com no sé, físicament ho expressaria millor que no pas. Aquesta igual, no sé per què, a més és una paraula que m'encanta, l'ideograma el trobo molt bonic, i aquesta m'agrada moltíssim. I n'hi ha moltíssimes... Els alumnes segur que en dirien 500 també. Sí, segur. Els alumnes tenen molt sempre. Hi ha pari, potser també és complicada, com era d'esperar o com era... No sé, és que n'hi ha moltes. Em quedo amb Iwaka. Home, aquesta... Els ideogrames són perfectes, tots tres són molt monos i molt bonics. Doncs mira, perfecte. Iwaka. Que guai, doncs moltes gràcies per haver vingut, i aquí, bueno, doncs ja a la recta final de la teva carrera de pont. Que por... M'imagines, a més amb el departament. Ja, és dur. I molt bon rotllo, bueno, jo trobo que els trobaré a faltar, no et pots imaginar. Però bueno, sabem que et veurem per l'escola. De totes maneres, com a alumna... Sí, crec que faré. Doncs ara, ja està. Ja la tinc d'alumna l'any vinent. Perfecte. Doncs com sempre, moltes gràcies a tothom que ens ha escoltat i ens veiem... Bueno, estem acabant ja a poc la temporada, però tenim encara alguna sorpresita, així que ja ens veiem molt aviat al Drasanòpolis. Moltes gràcies. A tu, Nico. Adéu. Adéu. Of this beautiful land, but the